Molt bé, fantàstic. Ens toques una altra o en principi? Una altra cançó, vinga. Thank you.
más y amigo por unir, personal. Un fuerte aplaudimiento a todos, Javi. Muchas gracias.
carnet. Ho has fet molt bé, molt bé, molt bé. Thank you.
va a casarse. Muy bien. Grup
de tercer, guitarristes, cantants, i escolta, sembla, Teresa, que hem arribat a l'última actuació, però encara tenim 5 minuts. I si els demanem a unes altres mames que estan allà baix, si volguessin cantar una cançó del xarango? No sé, no sé. Els hi demanem? Va, diem que cantin, que cantin. Molt bé, molt bé, molt bé. De primer, segon i tercer, una altra vegada.